Vale. Què és Plats Bruts? És una sitcom clàssica de TV3 que, a més, interpel·la a diferents generacions. De quin signe de l'horòscop és Plats Bruts? Resulta que és Àries. Això la fa curulla d'energia i entusiasme, avançada i aventurera, adoradora de la llibertat, els reptes i les noves idees. Queda algun català que no hagi vist mai Plats Bruts? I sóc també una persona que no ha vist Plats Bruts en la seva vida. Mai. Ahà, ets un fenomen en el sentit de fenomen de circ, no? Raresa, perquè Sí. fins a quin punt ha canviat el món des de que es va fer Plats Bruts? El que m'ha impactat és la situació dels lloguers. Jo ho he ajustat per inflació, Uau. a com seria en preus d'avui dia. Ostres, això és un altre nivell, Se'n riuen de que el López amb 34 anys segueix a casa els pares o segueix a casa el pare i avui dia això no és tan estrany. No, jo vaig pel camí del López per desgràcia. Va matar la nostra llengua Plats Bruts. Tampoc és que sigui South Park, no? Però hi ha una quantitat natural de paraulotes, cosa que potser no tindrien altres sèries. I també sobta venint del 99. Sí, però és que realment vas pel carrer i així parlem, no? Diem bueno, diem vale. Hola, sóc la teva consciència nacional. Per què? Però ho diríem si no ens haguéssim criat veient Plats Bruts? Potser Plats Bruts, volent naturalitzar el que va fer, va ser condemnar el català a la seva destrucció? Les respostes són a Tinc Podcast, un projecte amb una raó de ser. Vaig pensar, hauria de fer algú un podcast sobre els Simpson catalans, és a dir, Plats Bruts. Sí. Perquè és la sèrie que s'ha reposat més vegades i tot i les reposicions la gent la veia una vegada i una altra i era líder d'audiència i va ser un fenomen. Amb convidats de primer ordre. Jo tinc una amiga filòloga, potser la podria enredar per venir un dia a parlar d'això. Home, doncs seria una molt bona manera d'encetar el debat i tenir algú que en sàpiga. Un anàlisi minuciós, capítol a capítol, d'una sèrie extraordinària. Recordes que estàvem comentant un capítol de Plats Bruts? Això em sembla recordar. Tinc podcast. Tot això... No sento una forta simpatia cap a en Joel Joan. Però crec que les pel·lícules dels teleñecos milloren quan els protagonistes són els teleñecos. Deixa els teleñecos fer el que saben fer. Tenim una ment desendreçada, això es tradueix en un podcast desendreçat, és així. I més. Va, fins una altra!